aquesta vaga no és una vaga del professorat, és una causa compartida per tota la comunitat educativa. L'educació no necessita por ni regressió. L'educació necessita escolta, respecte i negociació. La comunitat educativa està fent la seva part. Les famílies estan mobilitzant-se. El professorat està assumint un enorme sacrifici personal i econòmic. Continuem reivindicant unes ràtios més baixes que permeten una atenció educativa de qualitat. Continuem exigint més professorat, més personal d'atenció educativa, més orientació, més recursos per a la inclusió i unes infraestructures dignes per als nostres centres.